benvinguts de nou, benvinguts a Terrassa. Avui celebrem la quarta prova puntuable de la Lliga Catalana de BMX Race. Un altre cop, una altra oportunitat per a tots els participants per pujar a la taula d'aquesta classificació general d'aquesta prova 2017 de la Lliga Catalana. Tot preparat, tot a punt, els pilots ja estan preparats a la graella de sortida, així que molta sort a tots els participants. I abans de tot, benvinguts al circuit de les Arenes, benvinguts a la casa del Club BMX Terrassa. Comencem aquesta quarta prova puntuable de la Lliga Catalana de BMX. I la sortida d'aquesta part, ja tenim. La primera posició, Jereika González. Moto Club Sant Andreu de la Barca, grup bastant estirat ja des de la primera directa del circuit de les Arenes. Allà de més, i a darrere d'ell, allà el tenim. Amb el dorsal 179, el Mario Martínez del Pirineu de Saragossa. Després el pilot local de Terrassa, el Marcos Herencia. En la quarta posició, allà tenim el Kevin Rodríguez. Recta final feliç, allà tenim el del Sant Andreu de la Barca, dorsal 74, el Jerei González, que s'emporta aquesta primera màniga classificatòria. Que sortien amb 6 corredors. Liderant la màniga el pilot de Sant Andreu de la Barca. El Oliver Barrachina. El dorsal número 33, el noi de Pals de Tarragona, Biel Fadia, amb la segona posició. La tercera, el dorsal número 75, el Ricard Vidal de Sant Andreu. El Diego Galán i el Sergio Castillo també el tenim en aquesta màniga de cursa, la recta final. I el Oliver Barrachina, que se'n va fer també amb aquesta màniga de cursa, s'emporta la victòria. Va ser a dos. Sortida duríssima per al noi de Tarragona, per al noi de Vals. Allà tenim el Marcel Goncordán. Al davant d'aquesta màniga de cursa, atenció al corredor local de Terrassa, que intenta agafar posicions per a l'interior de la primera corba. A veure què va ser d'aquesta segona corba. Allà tenim, allà tenim, allà tenim. El de Vals que surt. Atenció, colza, colza, aquests dos pilots, el pilot local, el pilot de Vals, allà tenim el de Terrassa, que agafa distància. Dorsal 437, el Jairo Cordán, liderant ara la màniga de cursa. El de Vals, ara és el Marcel, en la segona posició. Darrere d'ell també, el de Terrassa, Gonzalo Montoto, en la tercera plaça. Allà tenim el Jairo que mira cap enrere de la seva distància, victòria de Jairo Cordán. Arribant també el Marcos Hernández i darrere d'ell tenim també el Miguel. Més màniques preparats per a la categoria de sexta punta. Allà tenim la sortida, boníssima. Dorsal 10, allà tenim el Xavier Monet de Vilassana, de Lleida. Al davant d'aquesta màniga de cursa. Darrere d'ell tenim el pilot local de Terrassa. Un, dos, tres, tres corredors locals de Terrassa. En la segona, tercera i quarta posició. Ja tenim, atenció perquè l'agafen, l'agafen. N'hi ha cursa, n'hi ha cursa. A veure què passa en aquesta corba. Ja tenim el de Vilassana aguantant la pressió del liderat d'aquesta màniga. Atenció de Terrassa que agafa la part bona. Va per a l'interior. El de Vilassana que va molt ràpid i passa cap endavant per a l'exterior. Allà tenim aquesta lluita, al davant d'aquesta cursa, allà tenim, recta final, victòria per al de Vilassana, victòria de Xavier Monet. Bon dia amb la categoria 7. Aquestes.
Serrano de Sistema Terrassa. Al circuit de les Arenes i liderant de nou un altre pilot del Motoclub Sant Andreu de la Barca. En aquest cas ja tenim el Marcel Bardachina capdavant d'aquesta màniga de cursa. Dorsal número 60, ja tenim el del Motoclub Sant Andreu de la Barca, després darrere l'Asier Moya, el pilot de local, el pilot de Terrassa, amb la segona posició. Seria boníssim d'una merda el de Terrassa, el del XL, ja el tenim en la tercera posició, recta final per ell, Marcel Bardachina s'emporta la victòria. Passem a la categoria de les noies, noies fins a 10 anys, allà tenim les noies més petites de totes, dorsal número 2, ha sortit molt bé, Adriana Barbero del XL BMX, al davant d'aquesta màniga de cursa, després tenim la de Terrassa, Berta Martínez, amb la segona posició. Darrere d'ella tenim el 271, Laia Quina, del Motoclub Sant Andreu de la Barca. Després tenim la corredora de Saragossa, del Club BMX Pirineus, Valeria Martínez. I també tenim dorsal número 92, a la Maria Mohamed de Terrassa. Ariadna Barbero, ja el tenim davant d'aquesta màniga de cursa. Allà va Ariadna, ara ja va Ariadna, allà va victòria de Ariadna Barbero. Màniga de cursa, ja la tenim amb el dorsal número 72, després li acompanya la seva companya d'equip, dorsal número 70, ella és Ona Moya, i també la corredora local de Terrassa, amb el dorsal 99, Maria Herencia, amb la tercera plaça, darrere d'ella la quarta plaça, l'ocupa la corredora de Pirineus de Saragossa, Ruth Abad. Martín Hernández, que posa el turbo a la seva BMX, se posa a la davant, anem a veure aquesta segona plaça, super reñida, ¡wow! Una arribada de José María Isabel Arcina. Al final, més curses, al noi de 9 i 10 anys, ja tenim una altra vegada, liderant la màniga de cursa, un altre pilot de Santander a la Barca, Ulises, amb la primera posició, ja tenim a l'estira el flow de Borrachina, inconfundible d'aquest pilot, de la categoria de 9 a 10 anys, l'acompanya a la segona posició, dorsal 225, Dani Romera, de Terrassa, amb la segona plaça, després n'hi ha el pilot de Saragossa, en la tercera plaça del BMX, Escull Saragossa, el dorsal 113, en la tercera posició, la quarta, dorsal 76, Bernat Flores, i completant el pilot del BMX Vallès, Cristian Arguelles. Campions de cursa, una altra sortida d'aquestes tres primeres mànigues classificatòries. Dorsal 555, el Jan Alcalde de Terrassa, allà el tenim a la primera plaça. Tres corredors locals, un, dos, tres, primer, segon, tercer. Anem a veure perquè cada vegada va més ràpid, allà el tenim, allà el tenim, el dorsal 439, allà tenim l'Edgar Romela, molt a prop del cap de cursa, amb la segona plaça, atenció a la tercera posició, allà entra el pilota, el XL BMX, que se'n posa a la tercera plaça, anem a la recta final, la victòria se l'emporta Jan Alcalde. La primera posició, també en aquesta, quatre pilots de Terrassa, quatre pilots locals en les primeres posicions.
Allà tenim el Murillo aguantant aquesta pressió del liderat de la cursa. La segona plaça és per al dorsal 102, el Rodoran. La tercera és per a Abel Bueno. La quarta per al pilot de Sant Andreu de la Barca, el Víctor Linares. Recta final i allà tenim aquesta victòria que s'emporta el Sergio Murillo. Passem ara a la categoria dels Cruiser, allà tenim la sortida boníssima de Miguel Ángel Román Vipiolo. Davant d'aquesta cursa, darrere d'ella ja tenim el pilot de Sant Andreu de la Barca, Julio Chasco, en la segona plaça. La tercera és per al pilot del BMX Vallès, allà tenim el de Víctor Güellem Júnior. La quarta és per al pilot del X-Rider, el Marc Lago. Le continua el pilot del Vallès i el pilot de Mataró. Recta final, victòria de Miguel Ángel Román. Argüelles que remonta a la... passat a la categoria de 11 i 12 anys, ja tenim una lluita al capdavant de la cursa, ja tenim aquests dos pilots, aquests dos corredors, dorsal 78 Adrián Mesa, la primera plaça, la segona, dorsal 88 a roda d'Ethan Gómez, la tercera plaça per al pilot de Terrassa, Jan Berenguer, la quarta també per al pilot de Terrassa, allà a veure aquesta recta final s'emporta la victòria, Rubén Canifares. Perdó, Adrián Mesa. Sí, continuem més sortides. El Max Martín, que se'n posa cap davant d'aquesta màniga. El pilot de Terrassa ja tenim davant d'aquesta màniga de cursa. Max Martín, darrere d'ell el pilot del Mix de la Pèndima i Juanjo Pantoni. Juanjo Pantoni que va colze a colze amb el pilot del... Molt important de la Barca, aquesta partida la guanya la Sant Andreu. El Rubén Canifares. Darrere d'ell tenim l'Ibai Vinyas en la quarta plaça, el pilot de Mataró. Li continua el pilot de Terrassa, el pilot de Terrassa. Continuant aquesta màniga i la victòria també per al pilot local. Allà està Max Martín que s'emporta la victòria. Hijo de puta, hijo. Gran espectacle, el BMX Rail, la Liga Catalana BMX. Allà tenim els nois de 11 i 12 anys, sortida boníssima, boníssima, del pilot de Pirineos de Saragossa, Guillermo Cuadrado, davant d'aquesta màniga de cursa. Allà tenim, llàstima, la caiguda de Cuadrado després d'aquesta bona sortida que ha fet el pilot de Saragossa. Via lliure per al pilot local de Terrassa que es posa Adrián Angulo davant d'aquesta màniga de cursa. Darrere d'ell, dos companys d'equip també de Terrassa. Després tenim el Dei de Valsa, ja tenim l'Elias Bouaiament. Recta final, victòria d'Adrián Angulo. Com han sortit, com han sortit? Allà tenim la Mabel Pérez, de moment liderant aquesta màniga de cursa. Mònica Comadran i també tenim la Ina González. Aquestes tres corredores que van a fer potes. Darrere d'elles tenim la Queralt Escallola i la Nerea Arcona. Allà tenim la Mabel Pérez. Allà tenim que bé, que bé, que va Mabel, que bé, que corre Mabel. I la Aina González, darrere de Mabel, recta final per aquestes noies, victòria de Mabel Pérez, Aina González, Mònica Comadran, Queralt Escallola i la Nerea Arcona. Passem a la categoria dels nois, entre 13 i 14 anys, ja el tenim a la vista.
Quina sortida que ha fet espectacular aquesta sortida que ha fet el noi del motoclub Sant Andreu la Barca. Ja tenim el Gerai Sánchez que s'escapa dels seus contrincants, els quatre pilots de l'equip XLBMX. Allà tenim a la Naira Rodríguez, Álvaro Silva, Pablo Rincón, Eloy Jiménez, el Gerai Sánchez que ha fet els deures allà a la vista del circuit i es relaixa entrant a la línia d'arribada amb aquesta victòria de Gerai Sánchez. Continuem, allà tenim més sortides, Alian Murillo, el Domènec, allà el tenim. Lideren aquesta manigada cursa, el pilot local de Terrassa. Davant d'aquesta manigada cursa, la Mariona Calvís amb la segona posició. La tercera plaça per al pilot del BMX Vallès, el Daniel Herrán, en la segona posició. La tercera és per al pilot de Sant Andreu de la Barca, és per al Julen Chasco. I la següent posició és per a l'Esteban Abad del Pirineus de Saragossa. Recta final, victòria de Ian Morillo. Més sortides. Ai, me cago en la hòstia. Ella entonces queda más apuntado. Era la primera curva. Hòstia, mira. Hi ha una petita caiguda a la primera corba. Ja tenim Celda Artigas liderant aquesta màniga. La corredora local de Terrassa, Griselda Artigas, davant d'aquesta màniga. Darrere d'ell ja el tenim al costat número 23, a l'Adriana Domínguez. Una petita caiguda, llàstima, ja la primera corba, la caiguda de la corredora local, Ainhoa Mañas. Sortida boníssima de Gabriel Avellaneda, ja tenim el pilot de l'XLBMX davant d'aquesta màniga de cursa, darrere d'ell tenim el Xavier Moreno de Terrassa. Radios. Ara l'interior espectacular que ha marcat l'Adrián Prieto, que se'n posa a la segona posició. Allà tenim aquesta la recta rítmica de Terrassa, Gabriel Avellaneda, la primera plaça que s'intenta escapar dels seus contrincants. Aquest grup que ja s'estira. Oh, llàstima, caiguda de Gabriel Avellaneda, llàstima després d'aquesta màniga boníssima que estava fent. I la victòria se l'emporta el pilot del motoclub Sant Andreu la Barca, Adrián Prieto. Aplaudiments per a la Gabriela Vella. Ja tenim la categoria Olympic Men. Tenim que dir que aquests pilots avui no passaran per la recta, però ja que fa molt de vent i és perillós saltar aquests salts grans. Llavors no passaran per la recta, però avui aquí a Terrassa. Anem a veure aquesta classificació de moment provisional. Allà tenim al davant d'aquesta màniga tenim els pilots de Terrassa, 1, 2, 3, 4 pilots de Terrassa liderant aquesta màniga. El Francisco Javier García, que anava a segon, s'emporta la victòria. Darrere d'ell el Aitor Martín, Mañas, Camero i el dorsal 77, Miguel Ángel Murillo. Segundo, bravo esta. Rectifico la segona posició, ha sigut el Gisín Estrosa. I ara sí, sortida bona, anem a veure, sortida boníssima d'Ian Inestrosa, el pilot del Club BMX Terrassa. Darrere d'ell allà el tenim el dorsal 175, el segon cos de la Vilassana. La tercera plaça ara sí que és d'Aitor Martín i el Daniel Vargas de l'X-Rider en la quarta plaça. Recta final, sprint a fons, ara és la victòria d'Ian Inestrosa.